Molt bé. La seguretat viària ha estat present avui a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu. Amb uns tallers dirigits a secundària, els alumnes han participat d'unes classes teòriques per a una conducció segura. Fem una xerrada teòrica a l'aula on expliquem les mesures de seguretat, parlem de casco, parlem d'indumentària, parlem de com mantenim de la moto, com hem de cuidar les rodes, els frens, les llums, etcètera. Sistemes de tècniques de conducció, conducció defensiva, per prevenir accidents, anticipar-te a les situacions de perill, etcètera. Un cop finalitzada la part teòrica, els alumnes de tercer d'ESO que ho volien podien posar en pràctica allò après a l'aula. Al pati de l'institut s'ha habilitat un circuit perquè conduïssin un ciclomotor acompanyats dels monitors del curs. Al principi ens han fet una teòrica on ens explicaven, bueno, lo de la moto, la seguretat, o sigui que havíem de canviar les llums i tot això, i després ara, bueno, hem fet una pràctica, hem posat en pràctica tot el que hem après a classe. Ha estat bastant bé perquè hem fet una experiència bastant bona que ens ha fet veure d'una altra manera el ciclomotor. Aquest taller d'educació viària organitza el Servei Català de Trànsit i funciona de manera itinerant per tots els instituts de Catalunya.